Pau, aquí i treballes... Gerson! Paula. A l'altra banda. Vinga, braços amunt. Espera un moment. Aixeca el pit. Pau, aixeca el pit. Aguanta, dale. Vinga, va. Molta calma, tranquil·litat. És això, pel bé de no fer res més. Ara aguanta que s'intenta la veu. Vinga. Perfecte, aquí, Pau. Ah, tio, que tinc la càmera fins de puta. Apocalipsi!